Molt bona nit, o bon vespre, que diuen. Moltes mercès. La sala plena, això fa goig. En nom de la Fundació Josep Pla, els dono la benvinguda en aquesta presentació de Josep Pla i la civilització surera, editat per Edicions Baix Empordà. Els presento els meus companys de taula avui, el senyor Guillem Genover, en representació de l'Ajuntament de Palafrugell, el senyor Joan Botell, qui pròpiament ens farà la presentació del magnífic llibre que avui presentarem, la seva autora, la senyora Annie Anlan, i el senyor Marià Júdez, en representació de l'editorial Baix Empordà. Doncs, sense més preàmbuls, comencem. Citarem molt a Josep Pla, però permeti'm que comenci avui amb una cita de Pere Jaume, un artista contemporani que ha treballat al món del suro i les alzines, i ell diu: "El suro és una maquinària visual extraordinària." Deixin-me agafar en aquesta cita com a maquinària visual, visualitat, mirada, la mirada escrita que Josep Pla ha fet al llarg de tantes i tantes pàgines i que ha fet en el món del suro, i aquesta mirada fotogràfica que en el marc de la Bienal de Fotografia, l'exposició que es va inaugurar i que és el pis de dalt, doncs em sembla que d'aquesta manera més o menys queda trebat en aquestes mirades escrites fotogràfiques. I dono ja per arrencar l'acte la paraula al senyor Marià Júdez, de l'editorial Baix Empordà. Parlàvem d'aquest llibre, d'aquesta meravella, d'aquest objecte tan bonic i tan ben editat, en tot, en el tipus de lletra, en els colors, en el tractament, en els marges. Bé, tot això és cosa d'una editorial que fa la feina ben feta, quan vulgueu. Bé, bon capvespre, senyor Francesc Ten, vicepresident de la Fundació, Guillem, representant de l'Ajuntament en aquest cas, senyor Joan Botell, gestor de suredes, com el presenten en aquí, presentador d'aquest llibre, Annie, autora, moltes gràcies. Senyors regidors, senyores i senyors, com sempre em toca fer els agraïments de rigor a la Fundació Pla, com no pot ser de cap altra forma, a l'Ajuntament de Palafrugell i a la Diputació de Girona, que sense el seu recolzament no podíem haver arribat aquí. Evidentment, a l'autora, a l'Anni, que la tingui aquí al costat, als hereus de Josep Pla per la cessió dels textos que s'han fet, al disseny gràfic de Jordi Sàbat, a la revisió de l'Anna Aguiló i de Pep Espadaler, a la correcció de la Concept, a la impressió d'impremta Palafrugell, a la distribució de Glòria Dalmau i a les col·leccions de tant en Franquel com d'en Paco Dalmau, que avui no ens pot acompanyar. I també un esment a l'Arxiu Municipal, al Museu del Suro, al seu arxiu d'imatges i al Centre de Documentació Ramir Medí. I també a tota la llista que apareix al final del llibre, que els convido a rellegir perquè això en seria molt llarg, perquè que és d'una llarga extensió que demostra la importància que el món surer ha tingut per la vila de Palafrugell. Annie, Anna, Annie, és igual, perquè jo crec que totes dues heu fet molta feina, ja som a cames. Semblava que no arribaria mai. Imagino que com els hi passava als traginers el segle passat, quan arribaven en aquella vila voltant de Sevilla, que deien ja som a cames, doncs ha sigut feixuc, ha sigut pesat, però crec que el llibre el tenim aquí, com deia en Francesc, per nosaltres és un orgull, perquè crec que és un dels millors llibres que hem pogut fer, i sobretot pel significat que té per la vila de Palafrugell. Jo crec que després de Pere Pla, de Ramir Medí, de l'Albert Jonola i tants d'altres, l'Anna ens ha fet una pela de la història del suro que segur es convertirà en un referent a casa nostra, ja que a més de l'encert de relligar-lo amb els que ens deien Josep Pla d'aquest món, ens ajudarà a veure els orígens de la manera de ser, el funcionament, el tarannà i l'esperit i com som a la vila del Peix Fregit. En el Got Surer és una primera especial. Crec que és un llibre que ens aboca més records a qui vàrem tenir la sort de viure aquell Palafrugell
que es movia amb el cor de Can Màrio com a rellotge de la vila, amb els blauets dels vestits dels empleats de les fàbriques, amunt avall, dels camàlics pels carrers, dels camions traginant amunt i avall, dels economats, de les cases senyorials que es descriuen al llibre i la majoria perdudes, de les grans fàbriques, de les petites, de tantes cases que triaven de forma artesanal, en definitiva, de tantes i tantes sensacions, que per mi la més enyorada és la flaire que feia als carrers a Suro. Crec que rellegint el llibre, fins i tot ens el podem imaginar gràcies a l'obra de l'Ani, aquella olor, aquella flaire. I si no, feu com un servidor, quan obro una ampolla de vi o de cava, sempre prenc el tap, em faig una ensumada per la part que no toca el líquid i per mi es converteix cada vegada en un petit àlbum de records d'aquell Palafrugell que vam viure. Per tant, llegiu, imagineu i, si podeu, oloreu algun tap quan tingueu ocasió, a veure si us podeu imaginar tot el que us dic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marià. Donem la paraula al senyor Guillem Genover, regidor delegat del Museu Indústria i Sector Surer. Dels pocs ajuntaments, potser del món, tenen regidories amb aquest títol, cosa que us honora com a vila surera. Gràcies, senyor Francesc Ten, moltes gràcies. I permeti que abans de fer el discurs formal, doncs és una... Tota la meva vida professional l'he dedicada al món del suro. Llavors, doncs, la vida dona moltes voltes, a la que me vaig deixar la vida professional, hi va haver companys que em van involucrar a la vida política, i aquí estic. Per tant, és una satisfacció avui, doncs, poder presentar aquest llibre i en aquest marc tan entranyable de la Fundació Pla. Anem a la formalitat. Per l'Ajuntament és una satisfacció avui poder presentar aquest llibre, a l'àlbum número 6 d'aquesta col·lecció, Records, amb el títol Josep Pla i la civilització surera. Aquest binomi, Josep Pla, civilització surera, és un actiu cultural molt important pel nostre municipi. Ha creat activitat econòmica fa més de 250 anys. Ha sigut el resultat d'aquesta indústria, que des dels inicis d'aquesta manera artesanal, la primera indústria, o sigui, la primera industrialització, la segona, ha evolucionat als anys 80 i 90 amb noves tecnologies, fent normatives, estan posant controls de qualitat, tenim l'Institut Català del Suro, ha evolucionat i està avui en dia, pràcticament tapant quasi un 75% de tot el que és taponable en el món surer, amb suro, aglomerats, és igual, però amb suro, cosa que davant dels avanços tècnics i, doncs, està aquí la indústria surera. Llavors, aquesta, o sigui, des dels seus inicis, els seus clients han sigut de fora. O sigui, hi ha hagut un intercanvi tremendo, una indústria exportadora, un vens-t'ho a fora. Llavors, què ha fet això? Els clients han vingut aquí, a moltes fàbriques d'aquí, ja per això els anys 1800, van anar, doncs, a França, a Alemanya, a Hongria, a Anglaterra, a Estats Units. Tenim un Palafrugell insigne, com és el senyor Torre Joanama, que va anar, doncs, a Nova York. Els Bisma m'oblidava, és a dir, no em vull oblidar de gent, però és una... I va fer un curs, o sigui, Palafrugell va ser una ciutat cosmopolitisme del sur, ho va tenir, com molt bé recull l'autora. Llavors, això va influir molt a la gent del poble, molt, i els va fer uns canvis profuns del desenvolupament, l'arquitectura, va transformar, tot això ja ho explicareu els autors del llibre, el paisatge urbà. Però llavors tota aquesta activitat, ara vaig a nivell municipal, perdoneu que no, la cosa del suro és vostra, doncs ens ha deixat una manera de ser, jo en dic un patrimoni, un és material i l'altre és immaterial o intangible, diguem-ho com vulguem, i aquest intangible és el concepte que va més enllà del que és estrictament industrial. I en Josep Pla el defineix com la civilització del suro. Josep Pla, diguem, jo encara aquest matí ho comentava amb l'Anna Aguiló, doncs el Codern Gris, com diu, han tancat l'universitat, hi ha la grip i comença a fer aquell dietari. Llavors, l'any 1918,
Vull dir, és un, o sigui, ha tingut molta relació entre tertúlies, ha conegut tots els industrials del municipi, tot això ja ho explicareu, però va tenir ha fet molts viatges amb industrials, el senyor Sagrera, el seu germà va ser, doncs es va casar amb la filla del senyor Joan Miquel i Avellí, en Pere, que també va fer un llibre. Doncs, o sigui, per altre costat, molt amic de la família Barris, vull dir, ens ha deixat aquesta simbiosis, aquesta manera d'entendre el suro, ho ha escrit, aquesta filosofia. Aquest és l'immaterial, el que diguem, el que ens ha donat una manera de viure, que no m'extenc, que ja el llibre ho reflexa molt bé. Llavors, l'altre hi ha l'arquitectònic, aquesta manera de veure les coses, varen fer edificacions de sobrers, de cases, que han deixat la seva petjada, malgrat que als anys 70 alguna van quedar derruïdes, però bueno, hi són. I llavors, el que ara com a Ajuntament, és el tinc de dir que tenim el complex de Can Mari, Can Màrio és el patrimoni industrial surer restaurat més gran del món, perquè és molt el que tenim allà. Tenim el museu, tenim el que és, doncs, evidentment, la Fundació Vilacases, que és un privat, però també s'ha aconseguit restaurar els forns de Gomarat Negre, que és un patrimoni que va ser important, les cavallerisses antigues, allà on hi ha l'Institut Català del Suro, l'entorn, la casa modernista del senyor Mar. Vull dir, totes aquestes, és aquest material, que aquest patrimoni, que entre el que en Pla explica i el patrimoni que tenim, han de ser actors, han de ser ens per crear activitat econòmica, i vendre'ns, doncs, arreu. Perdoneu que poder parlar molt amb el cor, però ho sento. Formalment, agrair que l'edició ens vagi a Empordà hagi, doncs, pensat en aquest títol i aquest allò. A l'autora, doncs, que sé que ha tingut molta feina a triar i ha pogut fer un muntatge fantàstic, i a tots els ajudants que Marià, el senyor de Maria Ajuda, ja també els ha mencionat i no vull mencionar més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Guillem. Passem la paraula al senyor Joan Botell. Avui toca presentar-lo gestor de Suredes de les Gavarres, moltes altres coses podríem dir. Ell pròpiament farà la presentació del text. Molt bé, moltes gràcies, senyora Tena. Moltes gràcies a tothom a qui m'ha encarregat aquesta feina, que també tinc de dir que és... us daré una petita anècdota. Jo sóc de Barcelona, sóc nat a Barcelona, però fa 50 anys que visc aquí i fa 50 anys que porto Suredes. I després dels 50, no, després dels 50 no, després dels 40 o així, a la Bisbal ja diuen, quan parlen entre ells, diuen, és de Barcelona però no ho sembla. Sí. O sigui, això... perquè realment, i venir aquí a presentar la civilització surera a Palafrugell, bueno, això ja és del segon llibre. El que m'entusiasma és el nom de civilització surera. És de Josep Pla, però realment el Josep Pla tenia aquesta forma de dir les coses que amb dues paraules et centrava exactament el que volia dir. Bé, jo el llibre el vaig veure ahir, però... abans havia tingut, via internet, doncs, per poder pensar el que es podia dir, el que no es podia dir, com era. Després d'haver-lo vist per internet i tot això, quan ahir el vaig tenir a les mans, el vaig trobar preciós, però preciós. Vull dir, realment és una joia. Llavors, dit això, també heu de pensar que jo parlaré de la civilització surera, parlaré del llibre, parlaré de l'Ani, però també de la meva vessant. La meva vessant, doncs, és silvicultor i és forestal. I m'he dedicat al suro des del moment que em vaig fer càrrec de la finca, ara fa 50 anys. I m'he intentat dedicar al suro, doncs, intentar primer picant lo més alt, que és a Brussel·les, a veure com funciona això. Amb l'Enric, que està per aquí, doncs, hem fet 50.000 reunions a tot arreu, amb molts d'altres també, per intentar defensar el suro.
El primer que et passa al mirar aquest llibre és que dius, rellegint el llibre, com et preguntes com pot ser que un producte autòcton tingui tant impacte social? O sigui, perquè aquí, quan veieu el llibre, quan vegeu el llibre, veureu l'impacte social que ha tingut això, perquè és una cosa extraordinària, extraordinària. Ha transformat la comarca, ha transformat el poble, ha transformat la forma de ser, ha transformat tot. I tot lligat a un producte, que és el suro, que originàriament doncs, només es feia aquí, bo, només es feia aquí, n'hi havia aquí, i ens van venir a buscar, diguéssim, com aquell qui diu. Ens van venir a buscar perquè a França en demanava. Llavors, impressiona aquest llibre el posar de manifest la capacitat d'un recurs forestal local en el desenvolupament d'una comarca. Un recurs que aleshores només es podia exportar. Estàvem obligats a exportar-ho perquè el suro no es podia usar enlloc més que no fos a França quan això va passar. Al segle XVIII i al segle XIX només podíem portar a França. Després, al XIX ja, bueno, al XIX ja es van obrir les portes i vam anar a molts altres països. Però vull dir, al començament era França. O t'espavilaves per portar-ho a França d'una forma o d'una altra, amb planxa, amb taps, amb carracs o com fos, o es quedava aquí i no sabien què fer-ne, pràcticament, perquè les aplicacions del suro eren petites i sí, les xarxes, hi havia 50 coses, però vull dir, no es pelava d'una forma sistemàtica, sinó es pelava un arbre i es feien coses amb el suro. A l'Empordanet es donen unes circumstàncies que en un moment de la història pogueren prémer l'accelerador i aconseguir fer parlar català al suro i portar-lo arreu. Realment, quan a l'any 88, més o menys, quan ens vam bellugar per això de la Unió Europea amb l'Enric Vigues i tots els industrials d'aquí, a veure com allà, doncs em va fer gràcia, perquè vam formar tots els comitès i els comitès resulta que entre en Jobert, en Tres Cases, tothom parlava català i algun portuguès, però vull dir el més era una cosa de dir, bueno, el suro és català perquè això no hi ha una... I això realment és impressionant, és de les coses que jo crec que com a país ens ha de donar doncs, satisfacció. La geografia, la gent, la capacitat de transport marítim, que això va ser importantíssim al segle XVIII, això potser va ser el fet de que passéssim a davant dels altres. La precipitada demanda de matèria primera d'un país veí. I, no ho oblidem, aquest recurs fonamental que és el suro, eixit d'un arbre seleccionat pel foc del neolític, adormit fins aleshores i que s'ha fet autòcton a les Gavarres. O sigui, realment, el suro ja el teníem. El suro ja el teníem, però, esclar, el moment de dir, escolta, és que això serveix per fer taps... I resulta que això va ser l'or, va sortir una mina d'or d'aquí, però aquest or que els trefins, que era la millor part del suro més maco i d'un gruix especial, etc., era, com diu Pla, la xeixa pura, que ens parla Pla. Els francesos l'anomenaven Liège Rosé Catalan, que encara avui obre les portes dels millors cellers francesos. Curiosament, han passat 200 anys, però vull dir, quan vas a França i vas a Bordeaux o vas a un lloc d'aquests, les Liège Rosé Catalan saben el que és, ho busquen i els agrada. Vull dir que realment, dius, noi, així hem format una marca. I això ho devem als surers, però també ho devem al suro, perquè tenim un suro especial. L'impacte i importància social de la sureda com a recurs de desenvolupament del territori. Anne Unland ens fa endreça dels textos planians, del suro en quatre capítols. Fer endreça de Pla... Te riendo la ganancia. Sí, perquè és un home, en principi, desordenat per definició. I amb una virtut que la caracteritza, que l'he vist a base de veure el llibre i a base de treballar amb ella una mica, és d'un cartesianisme, que això sí que tenim d'aprendre dels francesos, de saber centrar les coses i centrar-les en quatre capítols. I aquests quatre capítols, l'alzina surera, el suro, el cosmopolitisme al món surer,
i l'eclosió d'un nou model de societat, jo crec que això sol ja és la selecció amb aquest prisma, ja és una selecció realment ordenada, endreçada i que ens pot permetre avançar. En aquest cas, jo com a silvicultor, naturalment, tinc de dir que començar amb el suro i parlar de l'alzina surera i parlar-ne a fons, potser és la primera vegada que es fa. Sempre es passa, és un capítol que es passa de pressa per anar al suro i la fabricació i tot això, però vull dir, l'alzina surera se'n parla poc. Se'n parla, sí, una cosa botànica, etc etc. Però realment, amb això, l'Anna ja ha fet un pas més. Però ja heu de saber una cosa, hi ha un llarg recorregut per una mina d'or futura. La mina d'or va arribar amb un monjo, el Dom Perignon, i el Dom Perignon és del 1700, quan va fer això, el 1760-1770. Vull dir, aquest monjo va veure la forma de tapar, però no tan sols la forma de tapar, sinó que va ser un home extraordinari. Si aquest home visqués al segle XXI o XX, bueno, seria un Einstein, perquè una passada, diu, perquè és que va fer un avanç tremendo, i a més el xampany ho deu tot, també, tot. Varen venir aquí per suro, em refereixo als francesos, però la producció de suro no s'improvisa, o sigui, no és allò de dir, bueno, els industrials normalment pensen que, bueno, molt bé, doncs falta això, doncs ara ho farem, tal, falta allò. O sigui, la mentalitat industrial és d'anar de pressa, vull dir, i la mentalitat forestal, amb un arbre que viu 250 anys i té un cicle, això, vull dir, quan peles una vegada i al cap de 18 anys hi tornes, vull dir, és clar, això no hi ha ningú que ho aguanti, ni un banc ni res, vull dir que no es pot dir apretar un botó, vinga, suro, au, ara el portarem, això no es pot dir. I això és allà el que us vull explicar una mica. Una alzina surera necessita 25-30 anys per assolir un diàmetre de 20 centímetres i poder-se pelar. O sigui, primer hi han de passar 30 anys. Un cop pelat pot tornar-se a fer al cap de 12-15 anys en l'actualitat, però al segle XVIII i el XIX es feia cada 15 o 20 anys. Això ho feien perquè feien suro de més gruix, per fer els trefins, precisament. Si es pela sistemàticament, la millor qualitat l'assolim entre els 80 i els 130 anys de l'arbre. I ara ve unes dades que ha recollit l'Anna, que les ha recollit d'una altra francesa, de l'Ivet Barbasà, i al seu torn l'Ivet Barbasà els ha recollit del Ramiro Medir. Vull dir que realment són unes dates que han donat però que impressionen molt a qui ho entengui, que el 1790, encara havíem d'entrar al segle XIX, Catalunya produïa 35.000 quintars, que són 1.435 tonelades, ja les produïem el 1790. Escolta, no teníem fàbriques el 1790, però ja produïem aquesta quantitat de suro, i aquesta quantitat de suro ja està inventariada. I després passem a 45.000 al cap de 39 anys, 1.800... Això vol dir que eren explotades, o sigui, això, per un forestal, si surt aquesta quantitat, no és allò de prem el botó i ja et surt aquesta quantitat. Aquestes alzines estan explotades molt abans per arribar a aquesta quantitat. I aquesta explotació, molt abans, us l'he volgut posar en un gràfic, encara que sigui una mica tècnic, però vull dir, almenys per tenir una idea de que això ens anem, que la gent al bosc es va preocupar cap allà al 1720 de començar a fer suro per fer taps. O sigui, cap al 1720-1730 ens vam preocupar per tenir aquestes dades al 1790. Algú s'hi va preocupar, no sabem qui, però algú. Aquí hi ha un gràfic que el blau l'entendreu molt bé. Vull dir, és una alzina surera, a baix hi ha els anys de vida de l'alzina surera, i els 30 anys doncs dona 5 quilos de suro. Els 78 anys ens anem a 20 quilos de suro. Als 100 anys ens anem a 40 quilos de suro, per tenir una idea. O sigui, la mateixa alzina surera doncs es pela més amunt, té més diàmetre, cada vegada que traiem el suro va sortint un pes diferent. I amb això tenim la línia de creixement d'un arbre.
I llavors aquí hi he superposat un gràfic que són les 5 dades d'aquestes dades tan meravelloses del Ramiro Medir del 1790 i tot això. I llavors ens en donem compte, amb aquest gràfic, de dues coses. Una, que la massa forestal es va començar a explotar molt abans, que, si us fixeu, el 1790 planeja així. Per què? Perquè sí que ja hi havia arbres grossos, però no s'atrevien a pelar-los, els grossos, perquè si un arbre no s'ha pelat mai i de gros gros el peles, és molt possible que te'l carreguis. Es van atrevir amb els de 70 o 80 anys, els més grossos no. I això fa aquest pla del 1790 al 1829. Després agafa la línia més o menys de creixement de la sureda, o sigui, aquesta sureda era la mateixa, i llavors, el 1886, ja hi ha un canvi. Per què hi ha aquest canvi, que llavors ja produïm més? Doncs hi ha aquest canvi, senzillament, perquè com que el suro es va veure que era un producte interessant, doncs la selva, especialment la selva, la nostra d'això, va començar a plantar suros cap al 1750, 60, i ja van començar a plantar suros. No cal dir que quan va venir la filoxera en van tornar a plantar, i molts més. Però vull dir, realment, aquí ja tenim l'augment de tot això. Penseu que en tota aquesta època, fins al 1892, el primer productor, fins al 1920, el primer productor mundial de suro era Espanya. I tot el suro d'Espanya passava pràcticament per aquí. Perquè s'hi ha explicat el llibre, perquè els industrials es van interessar en comprar suro a Andalusia, Extremadura i tot això, i això, la nissaga catalana va anar per tot arreu a recollir suro cap aquí. Aquest gràfic, la primera vegada que es presenta, jo crec que és una cosa digna d'estudi, perquè és que ens pot arribar a portar coses interessants. Ara parlaré de Josep Pla i la sureda. Josep Pla, a la vista d'aquest llibre, el suro i la indústria surera corria per les seves venes. Realment vivia aquí. Estava el seu germà a treballar amb el suro. A casa seva també el seu pare havia posat un negoci que també tenia un contacte, etc. Vull dir, i a més vivia a la vila i estava en contacte amb tothom. Vull dir que realment això corria per les seves venes. El que sí que es veu també, rellegint Josep Pla, és que no corria per les seves venes la vida de pagès i els productors els hi tenia un cert menyspreu, inclòs les apreciacions estètiques de l'arbre. O sigui, jo em quedo parat que una persona com Pla, tan sensible a tantes coses, l'arbre no el trobava maco. Sí, quan és un arbre realment que botànicament interessa a tothom, perquè és una cosa, no pel suro, sinó senzillament per l'estètica i el fet de pelar i els vermells i tot això, això és una cosa que a qualsevol el posa, li entusiasma. El Pla això no li va dir res. M'ha fet gràcia que el president ha citat la persona que aquest sí que li diu de veritat. L'estètica de l'arbre realment és un tema que, mira, això no li interessava. Com a mínim, apreciacions contradictòries. A vegades et diu que sí, que són macos, però normalment et diu que no, que són uns arbres que no s'hi fixa ningú i que és una cosa que no té massa... En quant a les gavarres de l'Empordanet, es fixa més en les besoveries, una, el Mascals de Sant Climent, perquè ja explica que era de la seva família, o la Caborca, perquè de la Caborca prové la seva àvia, però això eren besoveries, vull dir, aquestes besoveries eren pobres, era pobre. Llavors, vist això, deia que tot era pobre. Bueno, tot era pobre, no. Vull dir, aquí teníem a Fitó quatre masos que eren lo més ric de lo més ric, gràcies al suro, vull dir, gràcies al suro, però gràcies al suro al segle XVIII, que això és el que cal estudiar bé. Josep Pla i la Caborca de Fitó. Ara us explicaré una cosa que a mi, a vegades, he estat a punt de no presentar-ho, però crec que és interessant dir-ho, almenys per crear el cuc. Josep Pla diu la Caborca, un mas remot i solitari entre cel i bosc. Realment, amb menys paraules, no es pot fotografiar aquest mas. Vull dir que això vol dir que hi havia estat, perquè si no, no ho diria. Ell hi va anar, segurament ho va trobar lluny, ho va trobar d'això, però hi va anar.
Aquí va néixer la seva àvia, Gràcia Llach i Serra, que ell ja diu en el quadrant gris que no la va conèixer, que va conèixer només un daguerrotip, que anava amb una clenxa al mig i que feia molt goig. Segurament el seu besavi, o sigui, el pare de la seva àvia, va ser assassinat a la Caborca. I això és una cosa que aquestes coses normalment a les famílies marquen molt i a vegades, jo no dic que ho sigui, però pot ser un tabú o una desconeixença. Però perquè ell no n'ha parlat mai, ningú n'ha parlat mai, però la Caborca dona la casualitat que és propietat nostra i llavors a mi se'm creua amb un assassinat que hi va haver a la Caborca i que està descrit pels de Calonge, per l'Aimar Regolta, en els Secrets de Sabardissa, descriu l'assassinat dels masovers de la Caborca. I l'assassinat dels masovers de la Caborca de mans del Vescomte de Vilanova i de Cabanyes. Aquest assassinat, ara aquí us he fet un quadre, i ara sembla que em distregui del llibre, però no em distrec gaire perquè... O sigui, teniu tres columnes, Cabanyes o Calonge, Caborca, Fitó, que és el mas aquest que parlem, i després la família Pla, Llach. Llavors, la primera columna, això és la història, al meu entendre, de lo que jo he conegut aquí, dels cacics més cacics de la història que jo he sentit aquí, en aquesta zona, que són Joan Bou i Mont, que va fer la carrera de metge, i que quan va ser metge el 1844 es deia el doctor Xerino, que el doctor Xerino anava per les cases i li deia, quan anava a veure un malalt, li deia, què, com es troba? I llavors anava a veure la família, interessa o no interessa el malalt? Llavors ja tenia mitjans per fer-ho. Llavors, l'altre, el clau és el Josep Vilanova i Pijuan, que aquest es casa amb Rosa Beaumont, o sigui, amb la germana del metge, i neix Bonifaci Vilanova i Bou, que va ser el vescomte de Vilanova i de Cabanyes. Però entre el 1844 i el 1871 passen les coses més estranyes. Entre altres coses, aquest senyor, el Vilanova i Pijuan, es dedica a fer moneda falsa. I llavors es dedica a fer moneda falsa, però la moneda falsa un ric no la feia ell, la feia fer per masovers i per assalariats i per gent. I llavors, esclar, es ficava d'un lío amb un altre. I quan se li complicava, feia anar el doctor Xerino a puesto i llavors... però, en sèrio, això ho explico amb humor, perquè no es pot explicar d'una altra manera, però realment és una cosa, dius, com és possible que en un poble pugui arribar a passar tot el que va passant allà? Llavors hi ha el 1864 el canvi de fites de Camp Pelimot. Les fites són sagrades en les finques. I vull dir, un canvi de, algú que faci un canvi de fites a la nit, bueno, això ja era una cosa que era un pecat mortal en la seva època, i ara també, però vull dir, en la seva època això de la fita era sagrat. Vull dir, realment, doncs aquí les fites les canviaven d'això. Inclús a casa tinc fites canviades d'aquest senyor. Llavors, hi va haver un moment que aquest home va ordenar l'assassinat dels masovers de la Caborca. Per què va ordenar l'assassinat dels marquès de la Caborca? O sigui, el que ens diu la història és que el contracte dels masovers no li convenia, però resulta que lligant les dates això no quadra, perquè ell no era el propietari del mas. El propietari del mas és la que va ser la seva nora al cap d'un temps. No quadra que per un tema de contractes perquè ell no hi tenia res a veure, però sí que quadra amb el tema de la moneda falsa. O sigui, la Caborca està al costat del Mas Tartó. El Mas Tartó és allà on ell amagava la moneda falsa. I llavors jo crec que els de la Caborca se'n van enterar i llavors un soplo, doncs bueno, això ja sabem com s'arregla doncs, en altres països. Sí. Doncs bueno, total que es van assassinar els pares de la seva àvia. Això és la primera vegada que se'n parla, i us ho explico així com anècdota, però vull dir com a suposició. L'assassinat no. Ara, el per què ja és més difícil, però també em fa gràcia que els Pla no n'hagin parlat mai a la vida. Llavors, Pla és una mica críptic amb això, i té uns textos misteriosos en relació als Llach, l'àvia materna. Diu, el noi, el germà de l'àvia, fou desertor,
passà a França, Reims, s'hi casà i tingué un fill, Gastó, que es feu matar al Verdum lluitant per França. El fet sembla un misteri, però potser no ho és. Bueno, el fet de es feu matar al Verdum, això ja també em fa gràcia, perquè és una forma de dir una mica antimilitar, no? Sí, com a mínim no s'acaba d'entendre. Sí. Però el fet sembla un misteri, jo no veig que hi hagi tant misteri, però potser no ho és tant. I això és el que és una mica críptic i en aquí no sé on va ell. Llavors, parlant d'aquesta família, diu, les branques riques o tan sols benestants solen ésser catòliques i convencionals, les pobres, anarquistes i estripades. El fet és que aquesta família dels Llach, un cop havia passat això, potser ho eren abans, però jo crec que va ser causa-efecto directa. Aquesta família dels Llach els hi van assassinar els pares amb un caciquisme que no es podien defensar enlloc perquè anaven allà, el jutge era aquest mateix que els havia matat, vull dir que bueno, era una cosa, realment, era un... I es van tornar uns anarquistes de nassos i realment, actualment dos cosins germans de la meva mare són anarquistes d'acció, considerats molt perillosos per la policia i tot això. Era una família que tots eren anarquistes, que tant estan a França de tot arreu, els perseguien sempre per matar-los, i esclar, això tampoc amb ells, suposo que no, des d'un punt de vista conservador, i viu, escolta, val més que estiguin lluny i que no ens vinguin... Això no en parlem gaire, eh? Vull dir... Sí. Però bueno, això és el que fa en quant a aquesta anècdota de la Caborca. L'evolució del comerç i producció del suro. Això és el que també us volia explicar. El descobriment del xampany Haute-Villiers, perdó, Perignon, és del darrer terç del segle XVII. XVII, no XVIII. Sempre es parla del XVIII. Això és el XVII. Perquè tingueu una idea, la primera fàbrica de xampany es va posar el 1729. Per posar una fàbrica de xampany, de taps se n'han de tenir. I el 1729, d'on treien els taps? Vull dir, el 1729 d'algun lloc els treien, i això és a Reims, i és la Ruinart, que encara viu aquesta fàbrica, encara hi és de les bones. La demanda de taps s'origina allà, al nord de França, i recorre el Var, les Landes i el Rosselló com zones productores. Previsiblement, al començament, el suro anava en planxa a Reims, doncs les ampolles eren allà, on es formaren els primers tapers. Dic previsiblement perquè això no tinc dades, però crec que per lògica hauria de ser així. El suro en planxa no s'improvisa, si és que no el feien servir abans, i si el feien servir segur que no era una extracció sistemàtica com cal per al tap. Això què vol dir? Això vol dir que encara que el Var és productora de suro i és francès, encara que el Rosselló és productora de suro i és francès, i encara que les Landes ara no és productora de suro, però en aquella època ho era molt, i és francès, encara que hi hagués tot això, si els boscos no estaven preparats per treure suro, se'n trobava molt poc de suro. Se'n trobava molt poc, es passava de llarg, perquè havien d'esperar 50 anys, 70 anys a tenir tot això format. Potser aquí, per les xarxes de pesca o perquè tenim ports, això, potser ja havien pelat més arbres, potser estaven més preparats, potser aquí van trobar un lloc més ràpid de tenir suro. El paper precursor dels quatre propietaris de suro de Fitó. El Mas Puig està lligat a Calonge. El Mas Calç a Calonge i Mont-ras. Això vol dir lligat, lligat familiarment i lligat també amb les vendes. Tot el suro d'aquests dos masos anava a Calonge. Calonge a Palamós. El Mas Plagi i el Mas Terruella estan lligats a Palafrugell. Amb casa també allà. Tenien casa tots dos aquí. Amb platja preciosa aquí al carrer Sant Sebastià, que surt precisament en el... Els plagereus van baixar a viure a Palafrugell del Mas Plaja, que és allà on visc jo, van baixar a viure per l'Alfonser entre el 1715 i el 1720. El Boca Orella ens diu que varen anar a fer taps del seu suro. Això a mi m'ho havien dit, però esclar, dades bibliogràfiques no en tinc i documentals tampoc, però les documentals són que sí que en aquestes dates van marxar bé, se'n van anar. I a més tornaven cada any per la pela del suro, però ells vivien a Palafrugell. Les grans obres suntuàries del Mas Calç són entre el 1770 i el 1820. Tots aquests masos que us explico, tots tenen com a mínim 1.500 metres quadrats edificats. Vull dir, no són masets de... Són masets importantíssims. Ja ho eren, eh? Ja ho eren importants. Vull dir, no tot va ser el suro, ja ho eren importants. Però realment el suro va ser l'eclosió, va ser
el moment de fer obres i de canviar les coses. A la segona meitat del XIX, fills del Plaja i del Terruella estudien amb Alfons XII a París. Fixeu-vos quin standing perquè els teus fills vagin a estudiar amb Alfons XII a París. Vull dir, realment, això sí que és un... Això ho ha fet el Suro, vull dir, això no hi ha dubte que ho ha fet el Suro, això. La producció de Suro, el fi de cicle. Això del cicle us ho he explicat, perquè un cicle que comença vers el 1720 acaba cap al 1920 o 1930, d'aquest ordre, o 1950, és igual, 1940. Per tant, si vam començar a explotar el Suro primer cicle, a Fitor se'ns acaba, o sigui, la màxima producció màxima arriba al 1900, i amb arbres molt grossos, però estem al final, la gent no se n'adona, però això és el final anunciat, i quan cau el cicle, si no t'has preocupat que hi hagi més arbres al darrere, doncs automàticament caus d'un quin pis. A Fitor s'acaba sobtadament amb el foc de les Gavarres de 1928. Aquest foc va ser horrorós, va ser horrorós, va ser una cosa, i aquí sí que he tingut gent que el va viure, que m'ho ha explicat. Vull dir que un masover que ho va viure, l'Esteve de la Caborca, ho va explicar amb pèls i senyals perquè amb ell li anava la vida seva i sobretot la seva dona i el seu fill per treure'ls d'allà. I les màximes produccions són sobre el 1900. Fixeu-vos aquest arbre que pelen, que està en el llibre, el cuidado amb què baixen una pana. Hasta tenen les cordes posades per anar-la baixant a poc. Aquest segurament és el propietari que vol que això sigui sagrat. Això és més un símbol, és més un símbol d'orgull del Suro que una cosa pràctica per a una fàbrica. Vull dir, una pana que tingui 10 metres en una fàbrica tant se n'hi dona. Vull dir, les panes amb 2 o 3 metres n'hi ha prou, vull dir que no cal. Però els propietaris, això era un orgull de dir, escolta, jo els tinc més grossos, tu. Sí. I per això, de jo els tinc més grossos, veieu això. Casa Llobet de Vidreres, 1901. No haureu vist mai unes panes com aquestes. Les panes van mitja pendent. Aquest és el propietari, aquest blanc que està aquí amb aquesta americana. Aquí hi ha el taper que ve a mirar-se la qualitat. Tot això és un muntatge que es va fer aquest propietari, suposo. Aquest propietari vivia a París i llavors li interessava lluir del seu d'això i suposo que va fer venir un fotògraf, va fer unes fotos precioses. Però realment això no és un muntatge, vull dir, aquestes panes, això és Avatar, eh? Vull dir, la pel·lícula Avatar, si heu vist allò, és això, vull dir... I llavors, quan veus aquests boscos tan immensos, penses, bueno, i això? Nosaltres què ens hem perdut aquí? Perquè, i esclar, nosaltres ens hem perdut que hem començat un cicle nou, nosaltres. Nosaltres, a partir del 1930-40, i amb la guerra i la guerra mundial i tot això, hem començat un cicle nou. I ara comencem a tenir, aquí a les Gavarres, els arbres de 70-80 anys. I ara els comencem a tenir una altra vegada en producció. Però fins que no arribin a això, n'han de passar 100 més. Això és una mica la filosofia del bosc en relació a la filosofia de la indústria. Com a comiat, el llibre, com el seu títol indica, és retrospectiu, àlbum de records. Endreçar pla és una feina quasi impossible, totalment reeixida pel cartesianisme de l'Ani. Ani Unland ens obre amb aquest llibre, per primera vegada, la possibilitat d'estudiar el segle XVIII de la civilització surera. L'època preindustrial, la clau de volta del que vindrà després, el paper dels propietaris avançats, que jo crec que el Plaja n'era un, però tampoc us ho puc dir amb tota. El recurs, l'alzina surera i el suro encara el tenim, i ara ja hem entrat en ple en el segon cicle de 250 anys de la sureda. Som els primers amb això. La indústria i el comerç també els tenim, com deia en Genover fa un moment. Sabrem donar-hi una segona empenta? Moltes gràcies. Senyor Botell, moltes gràcies, molt interessant. Aquestes xifres que ens heu fet veure del cicle i la relació de producció amb la relació del creixement de l'arbre, realment tot això és molt, molt interessant. Bé, ara
És el torn de l'autora d'aquesta magnífica peça de bibliografia editorial i d'aquest gran estudi rigorós i alhora divulgatiu i recosit amb aquests textos magnífics de Pla i combinat amb tot l'esforç fotogràfic aquí. Això és una feina ingent, immensa. Li cedeixo la paraula i la felicito de tot cor. Gràcies. Hola, bona tarda. Gràcies a tots els membres d'aquesta taula per les vostres intervencions, discursos i felicitacions. Fascinant. Quan escolto el senyor Botey, retrobo moments que vam passar al vostre mas en què el senyor Botey m'explicava coses que jo descobria totalment i bueno, la fascinació continua. Gràcies també a tots vosaltres per haver acudit a la nostra cita avui, aquesta tarda, a la seu de la Fundació Josep Pla. A veure, una pregunta que ja, bueno, ja tenim elements de respostes, no? Però per què es fa la presentació d'un àlbum de records dedicat al suro a la casa, per què es fa aquesta presentació a la casa natal de l'escriptor de Llofriu? Doncs això és el resultat de la història d'aquest llibre, perquè aquest llibre té una història, i de la seva llarga trajectòria. M'explico. El mes de juliol 2014, dos anys ben comptats, amb els membres d'Edicions Baix Empordà, en una reunió, ens vam plantejar la possibilitat de tractar en aquesta col·lecció l'activitat econòmica, una de les activitats econòmiques que van ser més rellevants en la nostra vila. I es va decidir que aquesta feina la faria jo. Bé. Tot seguit he començat a informar-me llegint les obres cabdals, les obres, les bíblies, les obres de referència escrites per Rami Medí, que ja s'ha citat, per Ivet Barbasa, per Santiago Hernández, que va dedicar un quadern de Palafrugell al món del suro. I vaig adonar-me que el tema era molt ampli. Després, a la tardor, vaig començar a anar amb molta regularitat a l'Arxiu Municipal de Palafrugell amb l'objectiu de trobar imatges per poder, i documents per poder il·lustrar el nostre àlbum. I vaig començar també a fer les primeres entrevistes. I ja arribem a l'hivern i un bon dia em trobo amb l'Anna Aguiló. L'Anna em diu, bueno, Ani, com avança la feina? I dic, bé, material molt, informació també, però fins ara no hem trobat com fer-los lligar amb la filosofia de la col·lecció d'àlbums de records, que vol ser un llibre de divulgació, un llibre amè, un llibre per al poble, que la gent mirant-ho se'l pugui fer seu i retrobi la seva història. I bueno, bé, per ara no hem trobat la manera de muntar-lo. I molt poc després, potser l'endemà, l'Anna es va tornar a posar en contacte amb mi i em va dir, Ani,
En Josep Pla desenvolupa, a través de la seva obra, el concepte de civilització surera. Podria ser una manera d'enfocar el llibre. Bueno, proposta força interessant. I doncs, vaig començar a llegir els textos que Josep Pla havia escrit sobre aquest tema, amb l'assessorament de l'Anna i la seva participació molt activa en la recerca d'aquests textos, en què Pla no només descriu el que és el treball del suro a l'època artesanal o a l'època industrial, sinó també descriu totes les repercussions que aquesta activitat econòmica va tenir a nivell de la societat local. Per tant, ja teníem quatre paràmetres, diguéssim, per configurar el llibre. Teníem les fonts documentals amb textos científics, teníem testimonis orals que em facilitaven els entrevistats, teníem imatges i documents conservats als arxius i als museus i també a les cases dels particulars, i teníem un element totalment nou en la nostra col·lecció, teníem textos literaris. Teníem la literatura planiana que ens servia de suport per abordar els diferents temes i passar d'un tema a l'altre. De fet, de la lectura dels textos de Josep Pla va néixer l'estructura del llibre que en Joan Botey ens ha explicat, i de fet tot el llibre s'estructura a partir de les citacions de Pla. De fet, és l'escriptor Josep Pla que ha permès donar el fil conductor d'aquest llibre que ara tenim a la mà. Doncs aquesta va ser la història, la trajectòria d'aquest llibre, i també, i per això s'explica que avui som aquí a la seu de la Fundació, no? I també us voldria explicar una mica com s'ha fet aquest llibre. I dic fet, perquè un llibre no només s'escriu, un llibre es produeix i es fa amb la col·laboració de tothom. Quan dic tothom, em refereixo realment a tots els col·laboradors, no només l'equip. Bueno, ja us explicaré. Quan dic col·laboració de tothom, per una banda, hi ha les entitats culturals del poble. Ja acabo de parlar de la gran feina que es va fer des de la Fundació Josep Pla. Evidentment, mencionaré l'Arxiu Municipal i, molt concretament, la col·lecció dels quadres de Palafrugell, col·lecció coordinada per la Conxa Saurí des de fa més de 20 anys, l'any 97-93 va començar, i que és, aquesta col·lecció és una eina absolutament fantàstica per a qualsevol persona que vulgui treballar qualsevol tema relacionat amb el nostre poble. També entre les entitats culturals vull mencionar el Centre de Documentació del Museu del Suro i he de dir que en la persona
del que hi treballa, concretament en Jordi Turró, he trobat un col·laborador extraordinari. Per què? Perquè en Jordi coneix molt bé aquesta col·lecció d'àlbum de records. Ja hi ha treballat, ja hi ha col·laborat, ja hi ha participat. Ell sap molt bé el que jo, com a investigadora en aquest moment, venia a buscar al Centre de Documentació del Museu del Suro. I això m'ha estalviat molt de temps, perquè ell sabia dirigir-me directament a on trobaria el material necessari. Enmig de la quantitat enorme de material conservat en els fons de les empreses, ell em permetia anar directament al gra. Vull agrair el personal, tot el personal d'aquestes entitats que he mencionat, i podria mencionar també el Consorci de les Gavarres, podria mencionar l'Arxiu de la Bisbal, el de Palamós. Amb tota aquesta gent he estat en contacte per poder fer aquest llibre. Doncs el personal d'aquestes entitats és professional, això per cert. Però a més, tenim la sort que són persones molt disponibles, amb molta empatia, sempre disposades a donar un assessorament, a mantenir una conversa que permet lligar caps, que permet resoldre un dubte. Us deia que tothom hi havia col·laborat, per cert, perquè a part de les entitats culturals, he treballat amb particular, amb gent de Palafrugell. I quan dic he treballat, m'equivoco. Això no és cert. La veritat és que els particulars de qui parlo han treballat. Aquests particulars, qui són? Bueno, bé, hi ha els investigadors locals que m'han donat informacions complementàries. Hi ha els empresaris. Hi ha la gent que treballa o ha treballat en aquestes empreses. Hi ha els seus descendents. Hi ha la gent gran que coneix aquesta civilització de la que Josep Pla parla, que la coneix perquè l'ha viscut i que li fa sovint il·lusió de parlar-ne. I també, entre aquests col·laboradors, hi ha els particulars relacionats amb el que diré activitats satèl·lites, com són els transports, els tallers mecànics, les escoles, els casinos, etc. Tota aquesta gent m'ha donat informació sobre la seva feina o la feina que van fer els seus avantpassats, i fins i tot m'han explicat coses que només es poden explicar, com un exemple, com funcionava la cooperativa, les cooperatives. A més de les cooperatives, també hi havia, a dins de les fàbriques, hi havia un economat, hi havia un servei mèdic. Aquestes coses no les he llegit en els llibres, és la gent que m'ho ha explicat i que he pogut insertar, en certa mesura, en aquest llibre. Dic en certa mesura perquè aquest llibre de cap manera és exhaustiu. És que per fer una cosa més exhaustiva es necessitaria, no seria un àlbum de records amb aquesta temàtica, seria tres o quatre volums,
i anys i gent que s'hi dedica. Doncs, a més, totes aquestes persones que dic que han treballat sí que han buscat informacions, també, han buscat informacions, no només en els seus records, no només fent treballar la memòria, no només en els seus arxius personals, cosa que ja és importantíssima, però a més en determinats casos ens hem trobat que hi havia gent que feia una feina d'investigació a l'igual que de la que jo feia. Un exemple, jo tenia una fotografia d'en Paco Dalmau molt i molt interessant, molt i molt maca, estèticament parlant, però no sabíem si la podíem relacionar amb el suro, el món del suro per la Palafrugell o no. I per tant, jo he trucat la Cambra de Comerç de Brussel·les per intentar tenir informacions. Bueno, això feia part de la meva feina. Però aquesta feina, hi ha col·laboradors, hi ha gent del poble que també l'ha fet. O sigui que m'he trobat, per exemple, amb una descendent d'una fàbrica que va posar-se en contacte amb molta regularitat amb un oncle seu que ara viu als Estats Units, perquè aquesta família s'ha desplaçat i a principi del segle XX i s'ha instal·lat als Estats Units, i aquesta noia de Palafrugell amb el seu cosí americà, que ara té la nacionalitat americana, el cosmopolitisme de què parlàvem, doncs van estudiar la correspondència, els papers, etc. I realment em va aportar moltíssima informació. I informació de primera mà, no? Finalment, hi ha molta gent que m'ha dedicat molt de temps, que m'ha comentat el que tenien com a material, com a arxiu, però que a més han tingut la confiança de deixar-me per mesos, el seu àlbum familiar, documents personals com són correspondències, cartes, que els abans passat escrivien quan feien viatges a principi del segle, en els anys 20 del segle XX, viatjant per tot arreu a Europa i explicant a la família com els hi anava el viatge, com ho feien. I tot això doncs m'ha permès conèixer una mica l'experiència que havia viscut tota aquesta gent vinculada al món del suro. Per concloure, em diré que fer aquest llibre va ser una experiència vital molt interessant per a mi. Una experiència vital gràcies a la que he pogut llegir Josep Pla d'una manera diferent de la que normalment fem. Llegir Josep Pla amb un objectiu concret, fer una lectura temàtica de Josep Pla. I és un privilegi de poder treballar amb un suport de tan gran categoria i de tanta qualitat. També he pogut descobrir unes activitats totalment noves per a mi. La Pela del Suro l'he descobert gràcies al senyor Botei, que ens va convidar a assistir a una pela. I la indústria en general. Jo recordo que quan vaig començar a venir a fer vacances aquí, que eren l'any 65, passàvem pel centre del poble, evidentment, no? I passàvem per aquests carrers de Begur, de Torrejonama, Begur,
La Lluna, Barris i Buixó, i ens cridava molt l'atenció el fet que hi hagi tantes façanes, segons recordo, jo diria d'un color marró molt clar, ocre, la memòria enganya a vegades, i doncs ens havíem informat, havíem dit, bueno, i què és tot això? Oh, són fàbriques de taps. Bé. Doncs, gràcies a aquesta feina, he tingut l'oportunitat d'endinsar-me en aquest món que havia despertat la meva curiositat en el seu moment, però que m'era totalment aliè. En relació amb aquest aspecte, vull agrair en Pep Espadaler, que ha revisat les dades tècniques contingudes en el llibre, cosa imprescindible, al meu parer. I finalment, dic una experiència vital molt interessant, perquè aquest llibre també m'ha permès de teixir relacions, sovint d'amistat, o almenys de molta proximitat, sempre estretes, amb persones d'aquí i persones de fora, perquè, per exemple, també he tingut contacte amb un senyor que ara viu a Andalusia, perquè el seu pare, que treballava aquí, després se'n va anar a Andalusia per continuar el seu ofici, no? Doncs aquestes relacions humanes força agradables que hem teixit van ser factibles perquè, de fet, intercanviar opinions, intercanviar records, conversar sobre un tema concret, és una excel·lent manera de teixir aquestes relacions. Al fil de les entrevistes ens coneixem una mica més i comentem coses, i això, bueno, és un luxe. És un luxe de poder treballar amb aquestes condicions. Total, que va ser una experiència vital molt enriquidora i que estic contenta d'haver-la viscut. Ara us deixaré només, abans de deixar-vos llegir aquest llibre i llegir les imatges, perquè les imatges també es llegeixen, eh? No hem d'oblidar això. Doncs vull donar les gràcies també al nostre dissenyador, que bueno, aquest producte, aquest objecte, és el fruit de la seva gran feina, una feina professional, meticulosa, ben pensada, d'una persona que arriba, que té la capacitat artística i humana de plasmar totes les informacions que li proporcionem per oferir un llibre agradable de fullejar. Doncs moltes gràcies a en Jordi Sàbat, que també ha dissenyat l'exposició temporal que tenim al primer pis, com ja s'ha dit, i que durarà fins al mes de maig, i que si encara no l'heu vist, doncs ho convido a donar-hi un cop d'ull. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes i moltes gràcies a tu, Anny, em sembla. Gràcies per la feina i per aquestes paraules tan tranquil·les, pausades, sinceres i boniques que ens has transmès, sens dubte. Reitero els agraïments des del paper que ens pertoca com a fundació, que el paper que ens pertoca des d'administració. Reitero els agraïments que has esmentat i que s'han fet per part de l'Anny i per part de l'editor, d'en Marià. Em sembla que és obligació. Només detall, abans de cloure'l, aquest fil conductor que és pla, o aquest fil conductor que ets tu, Anny, perdó, heu explicat el suro com un món,
des de la vegetació, silvicultura, a les classes socials, cooperatives, fets històrics, el parlar, el saber, els oficis, i és veritat, Pla tenia raó, això és tot un món, una civilització, i segurament poques activitats generen un ecosistema tan complet com el de Suro, a l'Empordà i a l'entorn. No? Gaziel esmenta, hi ha una cita aquí, aquestes cucanyes que són el turisme i el suro. Algú hi podria afegir també el tèxtil, en un moment, no? Aquesta cucanya podria haver estat potser el tèxtil. El tèxtil no tenia la matèria primera a tocar, com sí que ha tingut el suro, i això ha fet també un sistema, o és un sistema autàrquic, potser, no? Segurament, autàrquic, però obert al món i cosmopolita. Això és molt, molt interessant, però a vegades també podríem girar els arguments, és a dir, no com Pla explica el suro, sinó que no es pot explicar Pla sense el suro, també. Pla, ho esmentava el senyor Botella, portava el suro a les venes, en el seu ADN, i Pla és un producte d'aquest món que ja arrenca el segle XVIII. Els seus antecedents, el seu estatus social, els referents, el món que va viure, el territori. També és interessant, em sembla, fer la doble lectura. Pla explica un món, però si aquest món és el que fa el personatge, la personalitat d'un polièdrica, que en diem ara, d'un monstre com, en el bon sentit, com Josep Pla. Bé, res més. Acabar d'agrair això. La col·lecció es diu Àlbum de Records, Records, Memòries. Sense civilització no hi ha memòria. Parlem de civilització surera. No ho acabo de dir, tot això és un ambient, és memòria, civilització, records. El nostre llegat a la terra és la cultura, deia l'Albert Mestres, i em sembla que amb totes aquestes paraules, cadascú que les acabi de llegir, de fer-se les seves, tenim una herència i tenim un projecte, i em sembla que avui això és simbòlicament una herència i un projecte. Moltes gràcies, bona nit i disfrutem-ho. Molt bon cap de setmana.